Este sobreenvelliment fa que hi haguen pensions contributives de gent que ha contribuït, però que rep pensions i no rep tants salaris de productius i està rebent pensions. I a més, les pensions, si fem una anàlisi, les pensions contributives són més baixes també en el món rural que en la ciutat. La renta disponible, els ingressos per habitant que hi ha, no? Però no es té en compte en aquest rànquing el preu de les articles de primera necessitat o de vivenda o de viure a un municipi petit respecte a renda disponible a una ciutat molt gran. És molt diferent tindre una renda disponible de tants de mils d'euros en un municipi com l'aldea Camarles Batea o tindre'ls al mig de Barcelona o al mig de Tarragona. Per això, el concepte de pobresa és molt relatiu.